infantil del Carnestoltes ha tingut 7 guanyadors. L'organització ha decidit restar competitivitat a l'esdeveniment i ha entregat 7 premis sense establir cap ordre d'importància. De les 20 comparses que han participat, les 7 guardonades amb un trofeu i un lot de llaminadures han estat les abelles del Ponent i les de les Salesianes, les titelles del Serra de l'Ubac, els peixos de l'Isaac Peral, els superherois del Sala i Bardines, la reivindicació ecologista de l'Escola al Cim i els 50 anys de la Roda. Com ja va passar en la rua de dissabte, la crida a cuidar del medi ambient ha estat el tema més recurrent també en la rua infantil de diumenge al matí. Una altra similitud entre la rua gran i la petita ha estat l'estrena d'un tram sense soroll. En aquest cas, ha estat a la part final, després de passar per davant del jurat a la plaça Vella, hi havia un sector silenciós al carrer de la Rutlla, pensat per a les persones amb problemes auditius i trastorns de l'espectre autista. Molt bé, la veritat és que la nena molt més tranquil·la, tot i que clar, encara segons quins sorolls, els petits xiulets i això li fan també que ho passi malament, però bueno, la majoria de la rua l'ha estat aguantant molt bé i un canvi molt positiu. Els encarregats de llegir el pregó, les escoles La Naspa i Crespinell, han demanat al rei Carnestoltes que municipalitzi el servei de menjador. Una petició que han reivindicat disfressats d'amanides, espaguetis i ous ferrats. Segons el sorteig realitzat al final de la rua a la plaça Nova, l'any vinent el pregó serà cosa de l'escola Enxaneta. Amb l'escola França!